Bon dia, segueixo aquí amb la Michelle. Avui estem a León. Ahir al final vam estar visitant el poble i ens en vam anar a banyar a la piscina i ja vam finalitzar el dia. I també perquè avui ens havíem de llevar d'hora. Hem esmorzat, la veritat és que jo m'esperava gallo pinto i hem tingut pancakes, o sigui, increïble el hostel, la veritat. I boníssim l'esmorzar. I ara estem sortint ràpid cap al lloc del tour, i és que avui anem a fer, suposo que haureu vist el títol, Volcano Boarding. Ens anem a tirar per un volcà, descendint així amb una taula de fusta. Anem a veure què tal està. Uf, quasi em mato. Anem a veure què tal està i a veure què tal el dia. Ens hi hem arribat al lloc, ara ens estem apuntant aquí el nom perquè tinguin el nostre registre i ara hem d'esperar que arribi tothom. La veritat és que es veu bastant turístic, però és que és la principal atracció d'aquest poble. O sigui, si no, la gent iria a Granada i ja s'ho saltaria. Però sembla que tothom ve aquí. No sé quan serem, però a veure què tal. En invierno, pero estamos... Ja estem al vehicle i ara anirem cap al lloc. Són 45 minuts. Una mica de tràfic. I després de 40 minuts de camió hem arribat aquí. Això és l'entrada al volcà. Ara ens donaran uns braçalets amb les entrades i llavors ja anirem cap a dalt i tocarà una hora de caminata. Ja tenim la pulsera, tornem al cotxe. You can bring mine. No. Shit. we are supposed to go to the highest point of the volcano, which is right there. Doncs ja estem preparats, ja tenim les taules i ara estem començant a pujar. Ens han dit que són una hora de caminata i després tocarà baixar i crec que dura un minut. Però bueno, espero que valgui la pena. De moment no fa massa calor. Ja. Doncs hem arribat al primer lloc de descans, que és aquest mirador, i des d'aquí es veu tot el cràter del volcà, que és tot això d'aquí. I diuen que aquest volcà és bastant jove, és el segon més jove de tot Centroamèrica i té 174 anys. Aquí veiem el cràter, diuen que té 5 cràters, aquest és un d'ells, i després ara aquí davant es veu on va anar a parar tota la lava. Seguim pujant al volcà. Estem pujant 500 metres de desnivell. Hem començat a 200 i el volcà en fa 700. I no sé si us ho he dit, però aquest volcà està actiu. I l'última erupció va ser el 1990, crec, o 99. Però abans d'això erupcionava cada 6 anys. O sigui que ara s'ha parat i no sé, creuen que en algun moment tornarà a estar actiu. Així que mentre no, nosaltres aprofitem per baixar per ell amb aquestes taules de fusta. La veritat que les vistes des d'aquí dalt són xules. Doncs ja hem arribat al punt per on baixarem, és per aquí darrere. Ara deixarem les taules aquí i ens anem a caminar fins al viewpoint de l'altre cràter, així que ara ens toca caminar tota aquesta zona d'aquí i a veure què es veu des d'allà. I després tocarà tornar aquí i agafar les taules i ja començar a baixar. No sé si es veu el fum que surt d'aquí.
Aquí està supercalent. Doncs ja acabem de tornar al mirador i ara toca vestir-se i preparar-se per baixar. Nice outfit. Nice outfit. Wow. Doncs ja estem preparats amb la taula i ara toca anar a baixar cap a baix fins al punt on començarem la baixada, que està allà baix, no sé si ho veieu. Ja estem preparats i hem de començar a baixar ràpid perquè mireu, ve tota la pluja per aquí darrere. Uf. Així que ja estan començant a baixar els primers. God, I'm scared. A few moments later. S'ha posat a ploure, bèstia, ens estem refugiant tots. Uau, increïble. Sembla ser que la tormenta ja està passant, però uah, ara estic tot xop i tinc fred ja. I allà està baixant algú. How are you? So cold, right? And wet. Uah. Estem congelats i fa estem congelats ara. Encara segueix fent vent, a veure si toca baixar allà i marxem d'aquí. Uah. Molt preparats, fem passatge de gent. Ara estan baixant aquí davant. Però estem morts en fet. Estem bé, com a baix! He caigut, he agafat mitja boxereta i m'he tornat a buscar. Veieu com vaig, estic brutíssim. Doncs ja hem arribat a baix, al final hem baixat la muntanya sencera i és que he agafat bastanta velocitat. Ha sigut bastant guai i ara ens hem deixat totes les coses aquí al cotxe i ja ens en anem cap al poble un altre cop. I mireu les sabates. Estan plenes de sorra. Doncs ja hem arribat aquí al poble i ara ens anem a dir alguna cosa que hi ha molta gana. Ens n'hem demanat aquest menú i porta arròs, carn amb porc i pollastre, aquestes tortilles i després un guiso que no sé què és molt bé, però bueno,
Anem a provar, anem a menjar. Now you film eating. That's really rude to put someone the camera in the face. I ja hem sortit de dinar i ara ha tocat comprar, what? Ice cream, gelats. Let's go. Anem a menjar gelat de postre. I ara som de tornar al hostel. Tinc el cabell i tot ple de sorra, així que ens anem a banyar a la piscina per treure'ns tota aquesta sorra. Bueno, crec que primer ho farem a la dutxa i després ens banyarem una estona a la piscina. Quin fred, que va sortir de la dutxa i ja ens anem a banyar a la piscina. Jump! Jump? You want me to jump? Está muy fría.